are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love. Tota l'estona així, mirant cap aquí, cap a la Zuma, i hem aprofitat que està aquí girat per acabar de muntar la caseta. I no ha vist res. Ara el giraré i faré que vegi el regal, super regal de cumple. I ara veureu la reacció en directe d'en Roc al veure la seva nova caseta. Mira què hi ha aquí. Mira! Mira què hi ha aquí. Uau! Que la veus? Ara és el que és això. Mira! Una caseta per tu, per mi! Ah! Ah, la meva! Zuma, Zuma! És molt mal entrada, la porta de Zuma! Ah! Ara veureu la casa del color que toca, perquè teníem la càmera posada amb intercanvi de color blau i vermell i hi ha hagut un lío. Fem el house tour. Qui hi ha? En Roc! Hola, Roc! Pots passar? Vols entrar a casa? Entra a casa, entra a casa. Mireu, que ricos! Estic a la casa d'en Roc. És molt xula la teva casa. Roc, els hi fem un costum als caricos de casa teva? Sí? Mireu, caricos, quan entres aquí a la porta, aquí hi ha una floreta de decoració que té en Roc. Aquí hi ha una altra finestra que dona a l'altra banda del jardí. I aquí hi ha la Zuma. A la Zuma. I tenim el balcó, el superbalcó d'en Roc. I aquí en Roc pot prendre el sol. Que t'ha agradat la teva nova casa? Que xula, eh? Hola! Que xula! I aquí pots anar al balcó? Vols anar al balcó? El balcó no es pot obrir, eh? És un balcó, no es pot obrir. No hi ha porta. La porta és aquí, eh, Roc? Espera, que ara vols sortir de casa, en Roc. Surt de casa, Roc, surt de casa. Ai, que se't tanca la porta. Surt, surt. I aquí té una cadira per descansar. Aquí al jardí. Mireu que xula que és la casa del Roc. Zuma, que vols entrar a casa d'en Roc? Que vols entrar pel balcó, Roc? La Zuma s'asseu aquí al pati. Eh, Zuma? Aquí al pati estàs bé, Zuma? Al pati d'en Roc? Sí? Tu estàs bé aquí? Thank you.
salvat la vida. No s'imagina quin una organitzat. Trepitja fort, Roc, sigues més valent del que he estat jo. Trepitja fort.